Les raons per què vaig escollir aquest cicle van ser per la meva passió a l'esport i va ser exactament aquí els Jesuïtes de Sarrià perquè vaig venir a les portes obertes i em van donar una proposta molt interessant. Els aspectes més interessants d'aquest curs són les parts pràctiques i tot allò que fem amb altres escoles. La meva experiència aquí al Sant Ignasi ha estat molt bona, tant per experiències fetes amb el curs com per l'ajuda de tots els professors. Una experiència a destacar pot ser les excursions més de convivència, com la que vam fer a Menorca, on vam passar allà uns dies, vam conviure amb els companys i vam fer activitats aplicant el que vam aprendre a l'escola. Els consells que els donaria a la resta d'estudiants són que aprofitin molt el que es fa dia a dia perquè tot el que aprens és molt aprofitós per al dia a dia de treballar. De cara al que faré quan acabi el cicle, encara tinc uns quants dubtes. Estic dubtant entre si estudiar una carrera universitària o opositar per bomber, però a poc i fins que acabi tinc temps per decidir.